Molt bona tarda, benvinguts, benvinguts a aquest intent de debat sobre la llibertat i la vida enfront del sotmetiment i la mort. Avui és 25 de novembre, és una bona data per commemorar, entre d'altres coses, aquell assassinat d'aquelles tres germanes a la República Dominicana el 1960, que donen peu a aquesta commemoració contra la violència de gènere. Per desgràcia, hauríem de commemorar moltes morts, moltes. El 16 d'octubre, passat, a les 5 de la tarda, a Conflans-Sainte-Honorine, va ser assassinat Samuel Paty, professor de Geografia, Història i Educació Cívica. El mes de març de l'any 2003 va començar l'assassinat massiu de milers de ciutadans de l'Iraq com a conseqüència d'una decisió també fanàtica presa pels personatges que van compondre el trio de les Azores. La nostra idea és demanar als nostres convidats d'avui, als nostres amics, que ens ajudin a respondre alguns interrogants sobre com podem fer que aquest combat per la llibertat impliqui un compromís en defensa de la vida lliure per tots i per totes, sense cap mena d'ambivalència ni d'ambigüitat. A part d'això, jo he de començar excusant la presència del Joan Francesc Pont, que havia d'estar entre nosaltres com a ponent. Ell és el president de la Fundació Ferrer i Guàrdia, però molt més important que això és que és el meu amic de l'ànima, amb el qual des de jovenets hem intentat comprometre'ns d'una manera o altra en aquest combat per la llibertat que va començar abans d'aquests darrers 45 anys, que també aquest 20 de novembre passat hem commemorat d'una forma o altra. El Joan Francesc no ens pot acompanyar avui per motius de salut, s'està recuperant i desitgem que la recuperació sigui el més ràpida i clara i plena i precisa i concreta possible, i d'aquí la nostra abraçada i el nostre desig d'absoluta salut i companyonia. T'esperem per continuar, Joan Francesc, en aquest mateix combat. Comptem, i els hi agraïm moltíssim, amb la presència de tres persones que, si jo incorregués en algun tipus d'estupidesa, doncs invertiria molt de temps presentant-los. Em penso que tots ells són prou coneguts de la gran majoria de persones conscientment actives i mentalment sanes, però direm que tenim entre nosaltres el Josep Ramoneda, director de l'Escola Europea d'Humanitats, professor de Filosofia Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha estat director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, és el director actual de la revista La Maleta de Portbou, ha guanyat el Premi Ciutat de Barcelona de Projecció Internacional, el Premi Nacional de Cultura de la Generalitat, entre moltes d'altres coses. Comptem també amb la Najat El-Ahmi, escriptora, llicenciada en Filologia Àrab, premis també incomptables, Premi Ciutat de Barcelona, Premi Ramon Llull, ha escrit moltíssims llibres, no puc retenir la bibliografia de cap dels tres convidats, però en aquest cas no em resisteixo a citar-ne dos de les últimes obres, perquè penso que el compromís en defensa de la vida lliure, de la vida lliure enfront del sotmetiment a qualsevol tipus de principi d'autoritat basat en relacions de poder, del tipus que siguin, implica també la defensa de les emocions i dels sentiments i de les accions i de les actituds. Per això no diré només que l'últim llibre que ha estat més difós és el Sempre han parlat per nosaltres, de clara vindicació feminista, però jo no em resisteixo, ja l'he dit abans, a esmentar també Mare de llet i mel. Suposo que l'haureu llegit, i si no, heu de llegir perquè el proper cop que ens trobem us ho preguntarem. Tenim entre nosaltres el Joan Subirats. El Joan Subirats és professor catedràtic de Ciència Política, ha estat fundador de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, és expert, ha publicat moltíssims llibres, documents i articles
personalment i amb col·laboració, expert en gestió pública, en exclusió social, en innovació democràtica. Actualment exerceix algun càrrec institucional que tots coneixeu, però avui està entre nosaltres com a professor de ciència política i expert en aquests temes i no pas com a representant de cap administració. Així ens ho ha volgut fer saber, la qual cosa agraïm també. De fet, parlem tots en nom nostre gairebé sempre, sempre que ens deixen, sempre que ens deixen. Que esperem que sigui sempre. Si em permeteu, començaríem fent una petita contextualització sobre aquelles coses que de vegades fan que alguns, algunes, es pensin que poden tenir excuses o que poden tenir arguments que impedeixen que les persones visquin de forma lliure i que tinguin els seus propis camins d'accés a la felicitat. Felicitat escrita en minúscula, sense cap mena de valoració absoluta. Aquestes persones, institucions o entitats poden ser de diferent tipus, però generalment es basen sempre en creure que hi ha alguna cosa, algun poder extraconscient, generalment econòmic, polític, sociològic, religiós, patriarcal, familiar, comunitarista, que ens impel·leix a seguir un únic camí i que ens obliga a combatre aquells que desobeeixen el seguiment d'aquest únic camí. Resumint-ho molt, hi ha un parell d'estrofes d'un poema de Mario Benedetti que em penso que ens poden servir també d'encaix. Un parell d'estrofes d'un poema que es diu Antes y ahora i que acaba dient: «Qué sucio azar nos lleva al sacrificio. ¿Serán Jehová o Alá o el Padre Nuestro que aunque pregonan el amor al prójimo bendicen guerras en todos los tiempos? ¿O seremos nosotros los culpables que perdonamos a los fariseos aunque los poderosos nos respondan con su soberbia colección de muertos?» Amics, Josep, Najat, Joan, la llibertat i la vida. Com combatre els qui impedeixen que la vida sigui lliure? Jo crec que hi ha una metàfora fundacional d'algunes conviccions que, si em permeteu, la situo com a possible primer interrogant, primera pregunta: com la combatem, com ens defensem? Una metàfora absolutament sadomasoquista que la trobem en la metàfora fundacional de les tres religions del llibre, que són la mateixa, per ordre d'aparició dissortada en la història. Judaïsme, cristianisme, islam, la metàfora d'Abraham. Tots són abrahamites. Si s'accepta, s'entén la idea de que algú, per mostrar obediència a algun poder absolut, ha d'estar disposat a assassinar el seu propi fill, sense saber que li enviaran un àngel en l'últim moment per dir-li que allò era una prova d'obediència i de sotmetiment, doncs s'entén qualsevol cosa, qualsevol possible opció per exterminar a qualsevol que cregui que té capacitat o possibilitats de desobeir. En relació amb aquesta metàfora, sorgeix un dels temes d'actualitat. Tenim dret a burlar-nos i a caricaturitzar i tenim dret a la blasfèmia respecte a qualsevol d'aquests mites fundacionals, sempre i quan crec i pregunto que respectem els creients. Una cosa és la defensa de les opcions que personalment poden respondre als interrogants que suscita l'existència humana i que per algunes persones poden tenir com a resultat una certa cosmovisió de caràcter metafísic després d'una recerca en el món interior, i l'altra són les conviccions dogmàtiques afirmades de forma absoluta des del punt de vista institucional. Em penso que en aquest cas nosaltres el que aquí representem és el dret a burlar-nos, si volem, sense que ningú se senti ofès d'aquestes dogmatitzacions vinculades a aquests mites fundacionals, sempre i quan respectem la igualtat d'accés a les oportunitats de tots aquells que recerquen lliurement en el seu món interior possibles respostes. Què fem amb això?
primera pregunta, el primer gran interrogant, com combatem la confusió. Si em permeteu, jo passaria a un segon interrogant, que també és molt d'actualitat i també, per desgràcia, ens suscita molts dubtes i algunes contradiccions. Algunes persones, jo crec que dotades de certa bona voluntat, insisteixen molt en que no tenim cap dret a intentar rebatre els que creuen que per damunt de qualsevol cosa hem de respectar les identitats comunitàries o les comunitats d'origen o les comunitats de fe en nom de principis que ells consideren una certa abstracció il·lustrada, molt occidental i molt vinculada al que podrien ser els valors enciclopèdics. És una pregunta important i interessant perquè a més està en el moll de l'os del debat públic contemporani. Les identitats o la igualtat? Insistim en les identitats familiars, comunitàries, de fe, de gènere, o insistim en la igualtat? Prioritzem els drets de ciutadania per damunt de qualsevol altra cosa. Nosaltres, ja la parlo en nom de la Fundació, ara sí, només en aquest moment en nom de la Fundació, nosaltres creiem que la relació entre les persones i l'espai públic ha de ser una relació entre ciutadans, al marge de quins siguin els seus orígens, el seu gènere, les seves opcions sexuals, les seves identitats inicials. Els drets de ciutadania estan per damunt de qualsevol codi de diferenciació identitària. Tercera pregunta o tercer interrogant, però perquè aquests drets de ciutadania puguin expressar-se de debò, cal que hi hagi polítiques públiques d'integració, cal que hi hagi polítiques públiques que afavoreixin la cohesió social, cal que hi hagi polítiques públiques que impedeixin que cap persona se senti minoritzada pel fet de pertànyer a un grup o a una col·lectivitat inicialment dotada de menys drets. Això, evidentment, vol dir que probablement no podem arribar, no sé què us sembla, a un espai de convivència laica, lliure, digna i igual, sense passar abans per un període de dinamització completa de la igualtat d'accés a les oportunitats que implica una certa opció de política econòmica i de política social que no és pas la majoritària gairebé enlloc del món fins ara. Una certa opció, òbviament, de caràcter fortament social. Un altre interrogant derivat d'aquest seria considerar que en països com el nostre, Espanya en particular, en general, és molt difícil pretendre fer pedagogia respecte a aquesta priorització de la igualtat per davant de les identitats, per combatre la violència, per combatre fenòmens de fanatisme i d'exclusió, si abans no fem el possible per erradicar privilegis d'aquells que en tenen en funció dels seus propis codis d'identitat. És possible a Espanya parlar d'això abans de denunciar el concordat amb l'Església Catòlica o abans d'erradicar del tot tots els privilegis fiscals, educatius i comunicacionals que tenen els membres d'aquesta confessió religiosa en particular? Perquè si no ho fem, sempre hi haurà algú que se sentirà en condicions d'inferioritat davant d'aquells que fins ara posseeixen certes claus d'accés a aquests poders. I un últim interrogant, molt més tècnic, si us sembla, que jo no sé resoldre, però que em plantejo, tenint en compte una mica el fet que primer ens ha motivat a portar-vos aquí i tornant a la dissortada mort del nostre col·lega Samuel Paty, és com combatem la fanatització i la manipulació que s'exerceix en moltes xarxes socials davant d'un internet descontrolat. I no pas descontrolat anàrquicament, crec jo, sinó descontrolat perquè òbviament interessa moltíssim, moltíssim, moltíssim en aquells que sustenten la gran majoria de la direcció
dels grans poders econòmics, polítics i socials, que aquesta xarxa sigui del màxim de desregulada, perquè així s'afavoreix el màxim de desagregació social i, per tant, el màxim de desunió entre els sectors populars, que probablement hauríem de ser els més interessats en unir-nos i sentir-nos molt més vinculats per allò que ens uneix que no pas per allò que ens separa. De moment, fins aquí, no sé si han sortit masses coses o poques, però jo us demanaria, si voleu, que cadascú de vosaltres fes la intervenció que en aquest cas creiés més convenient per respondre una, totes o algunes d'aquestes possibles preguntes. Creiem que els últims 10 minuts de la sessió, si la xarxa ens ho permet, doncs podem rebre algunes preguntes a través dels sistemes d'aquesta xarxa de les mil meravelles del món, que jo desconec i ho diu en profunditat, però que ens arribaran. Josep, Nayat, Joan, com vulgueu. Josep, per exemple, dic per ordre de presentació o com vulgueu. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta conversa i moltes gràcies per les coses que he sentit, perquè, en fi, ens plantegen molts interrogants alhora. No? Jo en aquesta primera intervenció potser seré una mica general, la gent que venim de tradició filosòfica i tenim una certa tentació, i després potser ja aniré concretant més. No? Però, esclar, tu ara al final has dit una cosa que em sembla que és molt representativa. Tenim una situació, com combatim una situació en la que tenim internet descontrolat? És dir, que sempre estem amb aquesta contradicció. Defensar la llibertat també vol dir controlar coses. És molt aporètica la situació que es presenta amb la llibertat sempre. No? I per això, aquí parlem més de la llibertat d'expressió que de la llibertat en general, però la llibertat d'expressió és una decantació de la llibertat d'expressió. Fem una mica d'emmarcament una mica històric. No? La llibertat, en certa manera, és una anomalia. El Montesquieu ho diu d'una manera molt clara, diu, quin és el problema de l'espècie humana? Doncs el problema de l'espècie humana és que té dues coses que no té ningú més en l'univers. Una pretensió, perquè no sabem ben bé tot el que hi ha a l'univers, però bueno, la raó i la llibertat. Per tant, són, per dir-ho així, potser dues agressions aquesta mena de món que no sabem ben bé com ha sorgit i com s'ha anat desenvolupant, del que formem part i seríem els únics éssers que tenim raó i llibertat. És a dir, la raó per pensar i la llibertat per actuar. Per tant, la llibertat és una anomalia que xoca, inevitablement xocarà amb molts factors sempre. I un factor estructural, que segurament que no és cap excepció de tot això, és que hi ha altres espècies que en maneres diferents però també el tenen, és que qualsevol comunitat humana, qualsevol moment en què poses juntes a dues persones, no entraré en una sola, perquè en una sola també passa una mica, si escoltem a Nietzsche, no? A Freud, el superego, el jo i l'ello, en conflicte permanent, a la que ajuntem, a la que establim una relació entre dues persones, hi ha una diferència potencial. I una diferència potencial vol dir una relació de poder. I això ho podem anar extenent de dues persones a tres, de tres a quatre i de mil xx. I això fa què? Que les relacions, que en totes les relacions humanes hi hagi un element estructural immanent que és el poder. És el poder, és una diferència de potencial que fa que hi hagi permanentment una certa lluita per assegurar una dominació sobre els altres. Aquest element estructural està inscrit en l'espècie humana. I, per tant, tota idea de llibertat ha de torejar sempre amb uns mecanismes de poder molt establerts, jo ara estic fent una caricatura molt ràpida, en la que segur que hi haurà sempre algunes forces que estaran intentant impedir-la. La llibertat, per tant, és una cosa a conquistar permanentment. Primera qüestió.
Segona, va sorprendre sempre un una vegada que em va dir, diu, jo no entenc la gent d'ara. Diu, la gent d'ara lluita per una societat que es visqui més bé, que s'estigui més bé, no sé què, i nosaltres tots aquests instruments els fèiem servir lluitar per la llibertat. Bueno, és una paradoxa, sí, i no està mal explicada. No? Però en tot cas, anant a el que anava, en aquest context, què és el que vull dir? La llibertat és per mi, almenys des de la il·lustració, i jo em sento encara, malgrat que en aquest moment sembla que ja sigui una mica una cosa una mica antiquada, plenament inscrit en la tradició il·lustrada, és un objectiu. Kant ho diu d'una manera molt clara, és l'emancipació. I què vol dir l'emancipació per la llibertat? Ser capaç de pensar i decidir per si mateix. Aquest és una mica l'ideal. Ara, hem de saber sempre, hem de ser conscients que la llibertat, perquè sigui possible, s'han de donar unes condicions de la llibertat. Si no hi ha unes determinades condicions, és allò que diu Voltaire d'una manera molt, molt brusca, diu, ser lliure vol dir que jo pugui fer el que vull fer. Per poder fer el que vols fer es necessiten tota una sèrie de condicions, el marc, etc. No? Aquestes condicions sempre seran, sempre tindran algunes formes de limitacions, perquè la mateixa lluita per la llibertat és una lluita entre maneres d'estructurar aquestes formes de... I per tant, sempre que estructures hi ha un cert límit. Per tant, què vol dir? La llibertat, com tot, té límits. I n'ha de tenir, perquè allò que és il·limitat, ja sabem què és. Quan es perd la noció del possible, què caiem? Caiem en el nihilisme, i tenim un exemple molt clar, molt concret, molt claríssim, que és l'última dècada del segle passat i la primera d'aquest. La societat, sota l'impuls d'una lògica econòmica, va caure en una mena de nihilisme, entenent per nihilisme, insisteixo, la pèrdua de la noció de límits, i aquesta pèrdua de noció de límits va provocar un desastre massiu en la creença de que no hi havia límit al creixement, no hi havia límit a l'endeutament, no hi havia límit a gairebé res, que va ser la crisi de 2008 i totes les seves conseqüències. Doncs això, sempre que es perd la noció de límits, hi ha un moment que s'entra en un col·lapse. I això ha passat reiteradament a la història. La història de la majoria de revolucions és aquesta mateixa. Quan s'entra en la pèrdua de la noció de límits, s'acaba entrant en una situació caòtica. El propi del totalitarisme no és l'ordre, com la gent es pensa, és el caos, que és molt diferent. Però, en fi, això és un altre tema. La llibertat és una aspiració i un valor excepcional de l'espècie, que entra en contradicció amb relacions bàsiques d'organització de la societat de poder. Les religions, com les ideologies, no són cap caprici, és el resultat de la història, és el resultat d'un ésser que necessita sentit per viure. La vida probablement no té sentit, però necessitem sentit per viure. Amb aquest sentit es creen ficcions, per donar sentit es creen ficcions, i aquestes ficcions es converteixen en grans instruments de poder. I és aquests grans instruments de poder els que tenen en primer lloc l'obsessió de crear un control que vol dir limitacions de la llibertat, perquè la llibertat sempre té una dimensió de transgressió. La llibertat sempre estarà en el límit de la transgressió, perquè sempre tindràs forces que se t'oposen i que intenten i que pretenen en reprimir-la. Les anomenades democràcies han set, en principi, els règims que han aconseguit uns espais més amplis en aquest sentit d'acceptació de les llibertats. I en alguns casos s'ha arribat a situacions bastant considerables. Però compte, perquè a vegades es diu, i això ho hem sentit dir moltes vegades, que la llibertat és la llei, i alguns hi afegeixen, i que tot allò que la llei permet és moral. Cosa que és completament falsa. Primer, la llibertat no és la llei. La llei sempre posa algun límit a la llibertat i probablement en molts casos els ha de posar. I al mateix temps hi ha moltes accions legals que són immorals, de la mateixa manera que hi ha accions no legals que són morals. No? Per tant, hem de saber sempre que és la complexitat d'aquests processos que ens situem.
i que el conflicte entre la llibertat i el control en els diferents graus, des del sempre, el moment en què apareix una institució, hi ha mecanismes de control, del control democràtic fins al control més autoritari, sempre estarem en aquesta lluita en defensa de la llibertat. La llibertat, i és difícil imaginar una situació en la que s'imposi d'una manera indiscutible i inqüestionable. Dit això, per tant, evidentment, sempre s'haurà de mantenir la lluita per la llibertat i aquesta passa en molt bona part per la llibertat d'expressió. I és en el terreny de la llibertat d'expressió en el que em sembla que s'han d'intentar combatre les idees, fins i tot aquelles que tenen la pretensió de no ser susceptibles de ser combatudes. No? Però aquí entrem ja en un altre espai que ja hi entraré després. Em sembla que ara ja m'he estès prou i el marc que volia definir, més o menys, em sembla que l'he definit. Probablement sí que haurem d'intentar concretar després qui i en tot cas com i quan estableix els límits. Igual que passa segurament en matèria de política econòmica. Llibertat no hi és, a menys que hi hagi molta regulació, perquè si no els poderosos s'apoderen de tot el terreny de joc. Després seguim. Nayat, si et sembla. Sí. Hola, bona tarda. Us voldria donar les gràcies a la Fundació per organitzar aquest debat, perquè realment trobo que hi ha molt pocs espais en els quals podem parlar d'aquest tema. Jo els he trobat molt a faltar. Els trobo a faltar ara que ha passat això a França i que, per tant, el debat torna a estar sobre la taula. Els trobo a faltar, el vaig trobar molt a faltar també en relació als atemptats que vam patir aquí, que hagués estat un moment per posar tots aquests temes sobre la taula i, en canvi, no ho vam fer. Llavors, jo crec que jo baixaré una mica més a un terreny més concret, però jo observo la situació i la realitat que té a veure amb el que passa amb les persones musulmanes o d'origen musulmà o que han nascut en context musulmà aquí i veig tota una sèrie d'elements que estan presents i que em sembla que són molt preocupants. No? D'entrada, jo crec que cal, per començar, impugnar una mica aquesta idea de comunitat de la que has esmentat abans, perquè és un dels problemes amb els que ens trobem les persones que tenim aquesta procedència, és que de cop i volta ens hem vist comunitaritzats sense que ningú ens hagi demanat si realment aquest era el model que nosaltres volíem o no volíem. Molt abans de que poguéssim decidir si políticament volíem ser englobats dins d'aquesta etiqueta de comunitat musulmana, doncs ja hi havia tota una sèrie de polítiques, tota una sèrie d'actuacions que anaven a la direcció d'aquest comunitarisme que jo crec que va en contra precisament de les nostres llibertats, perquè és veritat que sempre hi ha aquesta pugna pel poder i sempre hi ha aquesta, diguéssim, aquesta lluita, però el cert és que hi ha persones que han de lluitar molt més que d'altres per un grau mínim de llibertat individual. I en el cas de les persones musulmanes ara mateix, especialment les dones, avui és el Dia Internacional contra la violència de gènere, i crec que també d'alguna manera és un tema que està vinculat, doncs aquesta lluita per la llibertat resulta molt més complicada i molt més difícil i de cop i volta ens hem d'enfrontar amb tota una sèrie de fenòmens que es van superposant i que ens van condicionant cada cop més. Jo tinc aquesta sensació d'estar això en un espai en el qual cada cop és més difícil de poder exercir aquesta llibertat. No? I en relació a la religió en concret, hi ha, crec que, diferents fenòmens que es van solapant. No? Per començar, un dels problemes amb els que ens enfrontem, els que naixem en aquest context, és que venim d'unes societats
que no han tingut un procés d'il·lustració, per tant, no han tingut un procés en el que la societat s'hagi secularitzat ni en el que hi hagi cap mena de cultura laica, perquè en la majoria dels països musulmans, a excepció de Tunísia i de Turquia, són països en els quals la religió continua estant molt vinculada al poder, fins i tot un país tan, no sé, tan poc fanàtic com el Marroc, és un país en el qual el seu règim es legitima sobre el fet de que es considera que el rei és descendent de la família del propi Mahoma, no? I després, doncs, moltes de les lleis que condicionen la vida de les persones, dels ciutadans marroquins, doncs, deriven directament del tema religiós. I, per tant, dintre del nostre context familiar immediat, no hem tingut aquesta cultura, no hem rebut aquesta educació en el que suposa la separació entre el poder polític i el poder religiós. Que el poder religiós no pot d'alguna manera penetrar les instàncies públiques i decidir sobre la vida de totes les persones. No? Això nosaltres, de base, o sigui, des de l'educació que hem rebut, no hem tingut. No? I per tant, partim d'aquí. Què passa? Que amb la migració, jo crec que aquesta qüestió es pot d'alguna manera solucionar si a través de l'educació que rebem a les escoles ens arriba, doncs, tot aquest llegat sobre el que suposa aquesta separació entre el polític i el religiós. Si tenim la sort de que els centres en els que ens eduquen, doncs, rebem aquesta formació, perquè aquesta formació, no sé qui la dona en aquests moments, no sé si s'està donant a tot arreu i no sé si tenim garanties de que es continuï donant, més ara mateix quan s'ha aprovat una llei en la qual s'elimina l'assignatura d'ètica i filosofia a l'ESO, no? Que és l'educació obligatòria i que és una de les poques assignatures a través de les quals es pot debatre sobre aquestes qüestions i es poden plantejar aquests temes. Però sumat a aquest primer aspecte del fet de procedir de societats que no hi ha hagut aquesta separació entre el polític i el religiós, se'ns sumen altres fenòmens diferents. No? Per començar, el fenomen de la penetració dels moviments fonamentalistes islamistes, que és un fenomen per a les famílies que han arribat aquí completament nou, o sigui, no és un fenomen que vingui d'origen, no és un fenomen que les famílies hagin portat des del Marroc, aquells homes primers que van arribar a mitjans dels 80 i a finals dels 90 no van portar en la majoria el fonamentalisme islamista, ni van portar cap d'aquestes opcions que no pretenen simplement donar al creient les eines necessàries per aquest desenvolupament, diguéssim, de tipus espiritual per a la seva pràctica religiosa quotidiana, sinó que van molt més enllà i el seu objectiu és ideològic, és polític i el seu objectiu, en molts casos, és d'alguna manera colonitzar les formes d'islam que ja existien abans. No? És un fet que s'està produint en els propis països musulmans, en els quals hi ha hagut un procés de reislamització per part de tots aquests corrents, i és un fenomen que també estem vivint aquí i estan vivint sobretot els fills d'aquesta immigració. I que és un fenomen que no és el violent, no és el fenomen del terrorisme en un primer moment, però a mi em sembla molt perillós perquè precisament el que fa és crear tot un relat segons el qual la principal pertinença del jove musulmà, perquè la majoria de les persones a qui es dirigeixen són els joves, la seva principal pertinença no és la societat en la que està vivint, no és aquest lloc en el que està creixent, sinó que és la umma islàmica, no? La gran comunitat de musulmans formada per 1.200 milions de creients i aquesta umma hem de ser lleials i
I, per tant, no cal tenir cap mena de vinculació amb el context immediat en el que estem vivint. I, a més, podem defensar, i està bé que defensem idees que van en contra d'aquesta societat en la que estem vivint. I per això el panorama francès, en el qual doncs, hi ha tota aquesta confrontació directa amb els valors de la República. Doncs això també s'està estenent aquí, s'està estenent a través de diferents tipus d'organitzacions i està difonent-se sense cap mena de resistència. Sense cap mena de resistència per part de ningú, perquè ningú s'està ocupant d'aquesta qüestió. Perquè sembla que no sigui un problema o que sigui un problema que se solucionarà per si mateix. I no se solucionarà per si mateix perquè jo estic veient com amb aquesta joventut musulmana li estan arribant cada dia missatges absolutament manipulats sobre el que és l'islam, fake news difoses per als islamistes i que ells no tenen aquest coneixement tampoc del que és la història de l'islam, del que és la diversitat dintre del món àrab musulmà. No coneixen moltes vegades ni tan sols la pròpia tradició religiosa de la família, dels pares, i per tant està sent un fenomen que inclús arriba a desarrelar en relació a la societat d'acollida, però també en relació a les pròpies famílies moltes vegades. No? I aquest fenomen, a més, un altre cop amb les dones, doncs, té una especial, un eix d'actuació molt important, perquè un dels seus objectius és frenar els possibles canvis que puguin, que ja estan vivint moltes dones musulmanes o d'origen musulmà, i convèncer-les que tornin a acceptar tota una sèrie de normes que van absolutament en contra de la seva pròpia llibertat. No? I sumat a aquest fenomen tenim també, jo considero que és la versió violenta del fonamentalisme. El fonamentalisme no és violent, però després l'expressió violenta en realitat és una derivada del fonamentalisme, perquè el discurs és el mateix, només que en els fonamentalistes s'atura en el moment de la violència i rebutja la violència. Però quan veiem el que defensen uns i altres s'assembla moltíssim. No? Llavors, què pot fer que una nena, en un moment donat, perquè el professor hagi decidit posar unes caricatures de Mahoma, el denuncia el pare faci tota una campanya en contra d'aquest professor i això acabi amb l'assassinat salvatge d'aquest professor. Aquí hi ha un pas previ a la violència, que és el de deshumanitzar el que no és musulmà. Els discursos dels islamistes fan això, o sigui, es dediquen a establir qui són els bons musulmans i qui són els bons musulmans i qui no, establir qui mereix viure i qui no. Hi ha tot un corpus textual de que és un procés molt llarg, que no és, la violència no s'arriba d'un dia per l'altre. I, per exemple, jo quan vaig veure el vídeo dels terroristes de Ripoll, doncs allà ja hi ha també tota aquesta retòrica contra els infidels, d'odi, no? És un missatge d'odi contra persones que moltes vegades són persones amb les que potser has conviscut i que has crescut, i aquest odi jo crec que és el que s'ha de tractar i s'ha d'analitzar i s'han de fer polítiques per prevenir aquest odi, perquè estem tots molt conscienciats del que és l'extrema dreta, del que és l'odi de l'extrema dreta i els seus discursos, les seves manipulacions, les seves fake news, etc. Però amb aquest odi en concret ningú està fent res. I ningú està fent res per un motiu que jo no he acabat d'entendre, que és que quan s'ha demanat que ens ocupem d'aquesta qüestió en concret i que parlem del que passa amb els joves musulmans en concret, ens diuen contínuament que això no es pot fer perquè llavors estaríem estigmatitzant aquests musulmans. No? I és clar, això és un problema molt greu, perquè si no podem tractar una qüestió en concret no podem parlar de radicalisme en general quan hi ha un radicalisme molt concret que es manifesta d'una manera molt concreta. No? I després
hi ha tota una sèrie com de mecanismes que al final el que estan impedint, jo crec, és poder obrir el debat sobre aquesta qüestió, poder actuar sobre aquest tema en concret i a més es cau en un error que a mi em sembla tremendament racista quan es diu que no es pot estigmatitzar i que no es poden fer polítiques contra el fonamentalisme perquè seria discriminar els musulmans i seria islamofòbia, que és la nova paraula que serveix per amordaçar completament aquest debat. El que es fa quan se'ns diu que no podem anar per aquí és, en realitat, assimilar i prendre com a la mateixa cosa els musulmans i els islamistes. Si no es poden fer polítiques en contra del fonamentalisme islamista per no estigmatitzar, vol dir que ja hem assumit, o des de fora del, diguéssim, del que són les persones musulmanes, llegim i decidim que els fonamentalistes i els musulmans són exactament la mateixa cosa. I el fet de no fer aquesta distinció per mi és molt ofensiva, perquè el que fa és, en realitat, posar tothom dintre del mateix sac i impedir que dintre de les mateixes persones que procedim de l'àmbit musulmà tinguem cap mena de debat sobre aquesta qüestió i puguem ni tan sols visibilitzar què és una cosa i què és l'altra, no? I crec que aquest és un problema molt greu, que a més és un argument que es fa servir des de certs sectors de l'esquerra revolucionària o l'esquerra no sé què, que són els sectors que volen impedir aquest tipus de debat, no? I em sembla això perillós i en el fons racista, perquè si no sabeu fer la distinció entre fonamentalistes i islamistes és el vostre problema, no és el nostre. Vull dir, poder que ja ens informem una mica de quina és la situació de tota aquesta qüestió, no? Suposo que també ens tornarem a trobar en el debat de què és el que aleshores hem de fer perquè algunes d'aquestes persones, ho acabes d'esmentar, endutes per un cert papanatisme d'una teòrica pseudoesquerra, instrumentalitzen alguns individus perquè els consideren un mitjà representatiu d'una certa comunitat i no pas una persona entesa com a finalitat i, per tant, dotada de drets i deures com qualsevol altra, vingui d'on vingui. I davant d'això, Joan, la ciència política, l'experiència en la gestió pública, complicadíssim, què fem? No és senzill respondre al... O sigui, aparentment comencem per un fet molt concret, que és Samuel Paty, octubre de 2020, però el conjunt de preguntes que has anat desgranant i les reflexions que hi ha aquí tenen un univers molt més ampli. O sigui, diguem-ne, ara la Najat ha parlat d'un tema molt específic, molt concret, però diguem-ne que és molt important, però que darrere hi ha una enorme quantitat de qüestions, no? És a dir, hi ha una frase que ha dit el Josep al començament que crec que és important i que també en les reflexions de la Najat hi era, que és la construcció de sentit de les persones, no? És a dir, les persones necessiten una certa idea de per què estan aquí, quin sentit té la vida, cap on van, els vincles que tenen amb els que tenen al seu costat, no? I aquest sentit de vincle acostuma a tenir una lògica de comunitat. El Roberto Esposito, que és un filòsof italià, no? Té dos llibres molt macos, petits, que es diuen Comunitas e Immunitas, es diu l'altre. I posa de relleu una mica aquest doble element, no? La idea de comunitat que ve de la idea de compartir un munus és els béns, no? La vida, no? Compartir la vida vol dir generar vincles que no són abstractes, que poden ser genèrics, perquè pots dir formo part d'una comunitat que és la nacional, formo part d'una comunitat que és la humanitat, però a vegades hi ha comunitats, vincles, que són molt més propers, diguem-ne, molt més. I ell posa a relleu que la immunitas és aquesta voluntat de no tenir vincles, no? Inclús
posa de relleu una cosa que ara en plena pandèmia és una mica complicat de dir, però és que molts nens ara tenen més enfermetats perquè el nivell, diguem-ne, de contacte amb els microbis i amb l'enfermetat els ha fet molt més propicis al ser immunes perquè la seva família els ha apartat de la brutícia i de la tal, els ha convertit en més propicis a caure en la malaltia. Llavors, l'exemple més evident de l'immunitas és de la persona que vol ser immuna, és el freerider, no? És la persona del, diguem-ne, el gran, diguem-ne, per dir-ho així, no? La imatge que tots tenim del gran financer internacional que no et cal que visqui lloc, no? Perquè la seva vida és el món, no? I les finances internacionals, i pot estar amb un creuer aquí, amb un barco aquí al port de Barcelona i diguem-ne, des de distància, controlar l'IBEX 35 i llavors és una de les grans avantatges del freerider és que no genera vincles, no té sentit de comunitat i, per tant, moltes empreses et diuen, escolta, si tu vols, diguem-ne, vols arribar a ser important en aquesta empresa, has d'estar disposat a viatjar on sigui. I no cal, i si generes vincles aquí i comences a tenir una comunitat perquè els teus fills van a l'escola i tens amics, això és un problema per la teva trajectòria professional. És a dir, la idea de comunitat és una idea potent des del punt de vista del que implica el sentit vital de la gent, no? I llavors aquesta comunitat la pots, ara que estem, que tots hem vist, o millor jo ho he vist i els altres no ho han vist, la sèrie Pàtria, doncs és un sentit de comunitat, no? Hi ha un sentit de comunitat que fa que hi hagi gent que formi part de la comunitat i gent que no en forma part, i gent que, diguem-ne, l'apartes d'aquesta comunitat. I no estem parlant de religió, aquí estem parlant d'una religió civil, que és el nacionalisme, en aquest cas concret, no? És una forma de religió. També el laïcisme és una forma de religió, si vas a mirar també laica, no? És a dir, perquè forma part d'una, et pots sentir formant part d'una comunitat. És a dir, el sentit de pertànyer, no? El sentit de pertànyer i de formar part d'una comunitat és un element important sempre, no? I en nom de la comunitat, en nom de la humà o de la i de la implicació que té la xaria després a l'hora de construir una llei, doncs, no? D'això se'n deriven moltes coses. Jo recordo una pel·lícula que sempre poso a primer de ciència política a la facultat, que és La batalla d'Alger, no? La batalla d'Alger, el front d'alliberament nacional d'Alger, doncs, construeix comunitat, i una de les imatges més curioses de la pel·lícula que la gent moltes vegades no entén, perquè evidentment maten a la gent, fan lluita armada i tal, és els casaments que fan amb clandestinitat, no? Una forma d'expressar la construcció de sentit és que fan casaments amb el rite islàmic, perquè això forma part de la construcció de comunitat que fan, no? I expulsen els que beuen o els que es droguen o els que estan en prostitució perquè no formen part de la comunitat. Per tant, hem d'anar amb compte amb la idea de que tota construcció de comunitat és un element de caràcter negatiu perquè no és veritat, o sigui, forma part de la nostra realitat, crec jo, potser m'equivoco, però jo diria que aquest és un element important. Segon element que volia destacar, Barcelona l'any 2000 tenia un 1% de persones nascudes fora d'Espanya, ara té el 27,8%. No? Hem passat de l'1% al 27,8% en 20 anys. El percentatge de persones que treballen nascudes fora d'Espanya a l'administració pública de l'Ajuntament de Barcelona és el 0,27%. I m'agradaria veure quins efectes ha tingut aquesta enorme diversificació d'orígens i d'idees en les trajectòries, en els llibres d'història que s'expliquen als instituts, en les explicacions que hi ha a les televisions, etc. És a dir, l'explosió d'un factor de diversitat, no dic que sigui el més important, però que són factors de diversitat, d'orígens diferents, etc., diguem-ne, d'alguna manera hauria de tenir una certa expressió en la construcció d'un sentit de comunitat que sigui capaç de plegar altres sentits de comunitat, no? I que generi, per tant, uns vincles de caràcter col·lectiu. Jo crec que això és important, és a dir, la diferència, una de les diferències més importants entre el segle XX i el segle XXI, jo diria jo, a l'hora de parlar de valors, és que al costat del conflicte clàssic del segle XIX i segle XX entre llibertat i igualtat, hi hem afegit un factor molt important en el segle XXI, que és el factor de la diversitat,
I això forma part, diguem, d'un element de reconeixement de la diversitat. I a vegades aquest reconeixement de la diversitat, ara parlàvem de l'islamisme, però podríem parlar del veganisme. És a dir, ja sé que estic situant problemes que aparentment són d'una dimensió diferent i tenen efectes molt diferents, però que tenen que han portat també a factors de conflicte, diguem-ne, de violència, perquè se sap que els vegans han arribat a saltar, diguem-ne, granges d'animals i els han matat, etc, etc, no? Bueno, és a dir, diguem-ne, a mi em sorprèn que cada vegada que al primer curs de ciència política pregunto quants són vegetarians, doncs ara ja estem en una quarta part, em sembla, dels meus alumnes d'aquest any. I quan som vegans, doncs vaig començar amb 0, aquest any n'hi ha hagut 6, d'un total de 80, i un d'ells va aixecar la mà aquest any i va dir: jo no sóc com els demés, jo sóc crudo vegano, o sigui, a mi no em confongui amb el reste de vegans. És a dir, hi ha hagut una escissió en el sector de veganisme, que és el crudo veganisme. Bueno, ho estic posant de relleu per entendre que si no som capaços d'entendre que al costat de la redistribució, que era un gran factor bàsic de la política del segle XX, hi ha un factor de reconeixement que s'ha afegit al contrast entre valors, segurament ens quedarem anclats amb uns conceptes molt importants, que per mi són bàsics, no? Com és el de la llibertat, de la igualtat, la construcció d'unes normes que, com dieu en el vostre títol, evitin el sotmetiment i la mort, però al mateix temps no serem capaços de recollir un factor que hi ha per sota molt potent, que és el factor de la voluntat de que et reconeguin com ets, no? Tu al mateix temps vols ser igual, però que et reconeguin amb la teva diferència. I aquest punt és el punt important. La lògica, per exemple, francesa, en aquest punt, és una lògica, des del meu punt de vista, molt, molt dràstica. Hi ha pocs matisos a l'hora de reconèixer el factor d'inclusió. Per exemple, el debat sobre el vel a les escoles, no? A França és un debat que, doncs, ha sigut, no? I la Najat segur que ens té moltes coses a dir, i jo també, i potser jo no en sé tant ni molt menys com altres, no? Però em va fer gràcia, llegint un llibre sobre això, que en el cas de la tradició anglesa, per exemple, s'acceptava el vel a les escoles sempre que fos amb els colors de l'escola, perquè cada escola té uns colors determinats. Llavors s'acceptava el fet de portar el vel si tu acceptaves que formaves part d'una comunitat també, que una era la teva, però l'altra també era el fet de que... I a més havies de treure el vel al laboratori de química, perquè per sobre de la teva opció religiosa hi havia la necessitat de preservar el teu bé essencial, que era la vida. I per tant hi havia uns límits en la teva opció. I per tant hi havia un arremangar-se en el sentit, diguem-ne, hipotètic, no? De dir: molt bé, tu tens el teu problema, no? Tu vols portar el turbant dels sikhs, però al mateix temps treballes a la construcció. Si portes el turbant pots tenir un accident. Llavors, a l'hora d'acceptar el teu turbant, això vol dir que has d'estar plegat? No, bueno, doncs el teu turbant hauria d'estar legalitzat per les autoritats laborals britàniques, perquè si no, no te'l deixarem portar. Podràs portar un turbant, però un turbant que et protegeixi suficientment, potser és un turbant de cert, que et protegeixi suficientment com perquè el reconeixement no impliqui el que tu entris en una... Són exemples, si voleu, que intenten posar de relleu el com podem moure'ns, no amb una lògica absoluta en aquests temes, sinó amb una lògica relativa, en què la capacitat de construir comunitats que siguin inclusives no vagi amb la idea de la segmentació entre comunitats, no? Que al mateix temps faria més difícil aquesta realitat. Tot això per no dir que la història està plena d'exemples de comunitats que han generat sotmetiment i mort per ideologies que no són religioses, que són d'un altre tipus. I per tant, aquí podríem trobar moltes referències històriques, no? Sobre aquesta qüestió. Per tant, si ens fixem només en el factor religiós, segurament ens estem oblidant de que hi ha molts factors de construccions de comunitat, diguem-ne, invasives de la pròpia realitat, que també els haurien de tenir en compte. No sé, Nayat, si sí. Tu vols intervenir, jo tinc... Em permets? Si no hi ha preguntes, sí. De moment tinc alguna cosa per cadascú de vosaltres, Nayat. No, jo, a veure, voldria parlar d'aquest tema perquè, evidentment, tothom
és part d'alguna comunitat o altra. El problema és qui defineix aquesta comunitat i com es construeix aquesta comunitat. I el problema que tenim les persones d'origen musulmà aquí ara mateix és que ens estan construint una comunitat que nosaltres no hem triat. Llavors, anem en compte amb això perquè no és com ser vegà. Ho sento molt, però no és exactament com ser vegà. O sigui, per exemple, poso un exemple molt concret d'una ciutat que conec perquè hi vaig créixer, que és Vic. A Vic hi ha dues comunitats musulmanes. Dues. Per què? Perquè hi ha dos oratoris i, a més, en els dos oratoris es parlen llengües diferents, perquè una de les comunitats és amazic i l'altra és arabòfona. I aquestes comunitats no es construeixen des de la necessitat política de trobar una representació més enllà de la representació que pugui donar la ciutadania plena. Es construeixen d'una manera, diguéssim, molt més local i molt més enfocada cap a qüestions molt pràctiques, d'ordre molt pràctic. Tenir un oratori, poder fer celebracions i tenir un lloc on trobar-se. Això és el que jo vaig veure néixer quan era joveneta i això no suposa cap mena de problema. El problema és quan després hi ha persones des de la política, perquè això és un fenomen que va començar des de la política, no va començar des de les pròpies persones musulmanes, que decideixen que tota aquesta gent que hi ha aquí, que són d'aquesta procedència, primer, tots som musulmans, donem per fet que tots som musulmans i ens dediquem a comptar quants musulmans hi ha, la qual cosa per mi ja resulta problemàtica, i després aquests musulmans doncs, ja els definim, busquem a veure quin és el líder de la comunitat que pot parlar per aquests musulmans, donem un poder que aquest líder de la comunitat abans no tenia i això és un estímul, aquest estímul del comunitarisme que ha vingut de fora. No és una cosa que s'hagi donat de manera espontània des de les pròpies persones, perquè les necessitats a nivell espiritual, religiós, són en realitat molt concretes. I aquesta idea de que l'element religiós pogués tenir una importància política és una idea que neix després. I neix després i, a més, aquests corrents islamistes la tenen molt incorporada en els seus discursos, perquè estan fent exactament això en els països musulmans. I, a més, tenen, tenen aquest objectiu molt establert i tenen moltes estratègies per aconseguir aquest objectiu. Per exemple, en els últims anys, aquí a Barcelona, s'han instal·lat organitzacions que es diuen de caràcter caritatiu i que en realitat fan tota la pinta de ser societats pantalles dels germans musulmans. Aquestes societats capten joves musulmans que ja han nascut aquí o que han vingut de petits, els formen en els seus discursos, en el seu activisme, i aquests joves després apareixen com si haguessin aparegut de manera espontània com a reclamant aquests drets comunitaris que no són espontanis, sinó que són estimulats per aquestes organitzacions islamistes. O tenim una diputada del partit islamista marroquí presentant-se aquí també en projectes de banca cooperativa, islàmica, ètica, etc., que en realitat és que és diputada al Marroc d'un partit islamista, que no és algú que ens representi. Tenim organitzacions d'altres tipus que potser no són, que tenen l'element religiós però que també tenen vincles amb el Marroc i que també tenen com a objectiu capitalitzar aquesta presència dels musulmans aquí. Per tant, qui defineix la comunitat? Qui decideix qui és la comunitat? Qui vota la comunitat? Qui vota aquests líders de la comunitat? Jo no he votat cap líder de la comunitat. I a més, el model comunitarista que explicaves de Regne Unit té molts problemes. Té molts problemes del Regne Unit i del món anglosaxó. Un dels problemes principals és que acaba resultant absolutament asfixiant per a la llibertat de les persones que viuen en aquesta comunitat, perquè les lleis de les comunitats estan per damunt de les lleis generals. I per tant, aquelles llibertats que sempre sentim a dir aquí han costat tant d'aconseguir, la llibertat de culte, la llibertat de poder decidir sobre la teva vida sexoafectiva, que és una llibertat molt important que les dones musulmanes no hem conquerit encara i que estem pagant un preu caríssim per demanar-la, doncs a dintre d'una comunitat, en molts casos, s'anul·la completament la llei general
I entrem en situacions en les quals les persones viuen violència, viuen molt de dolor i molt de patiment precisament perquè s'ha articulat aquesta estructura de poder de la qual vam escapar per la via de la immigració, de la qual vam escapar gairebé de miracle. I escapar d'un règim en el qual hi ha moltíssimes persones que estan patint cada dia, que estan patint penes de presó, gent que ha estat desapareguda, gent que ha estat assassinada per lluitar per aquestes llibertats, aterrar aquí i que de cop i volta ens tornin a construir al damunt les mateixes estructures comunitàries de les quals hem escapat, doncs jo, francament, trobo que és tristíssim i, a més, és molt injust. És molt injust perquè nosaltres no volem ser comunitat, volem ser ciutadans. És que volem ser ciutadans de ple dret, volem incorporar-nos a aquesta societat i que després cadascú, els seus vincles afectius existeixen. Les persones no deixen de tenir els seus vincles amb les seves famílies, amb la gent amb la que conviu al seu barri, però per què la gent amb la que jo he de conviure i la gent amb la que m'he de vincular ha de ser estrictament les persones amb les que comparteixo religió? Perquè estem parlant d'una comunitarització religiosa, no estem parlant simplement de que ens uneixi... I no hi ha, per exemple, a Catalunya no hi ha una comunitat musulmana. No hi ha articulada políticament una comunitat musulmana. Hi ha grups de persones que s'han organitzat des de fa molt de temps per aquestes qüestions i que doncs, tenen reivindicacions també, que, els menús halal, etcètera, etcètera. Però no hi ha una gran comunitat musulmana. I els que tenen interès en crear-la no són persones que procedeixin que sorgeixin de manera espontània de les pròpies de la pròpia població musulmana d'origen immigrant. Són altres organitzacions que tenen interès a capitalitzar aquesta presència, perquè és el primer cop que hi haurà el que s'anomena també vot musulmà i que es podrà explotar aquest vot musulmà. I jo el que crec que és tremendament discriminatori és que el nostre vot hagi de ser explotat en base a la nostra religió i no en base a les polítiques que s'hagin de fer. I el reconeixement és que és... El reconeixement no dona de menjar, o sigui, el reconeixement no acaba amb les desigualtats. I portem molt de temps veient com es fan polítiques de reconeixement però no es fan polítiques d'igualtat. A nivell de Catalunya, o sigui, hi ha cada cop més desigualtat, hi ha moltíssima discriminació, hi ha dificultat per l'accés a ajudes, per accés hi ha barris en els quals la majoria de les persones són de la mateixa procedència. Tot això no soluciona el fet de reconèixer que existeix una comunitat musulmana. Jo almenys que estic en contacte amb persones en el dia a dia, la seva reivindicació no és que hi hagi aquest reconeixement de la religió, la seva reivindicació té a veure amb qüestions socials. Socials. No sé si el Joan vol contestar si se sent interpel·lat o el Josep havia demanat també la paraula. Sí, però tothom suposo que té ganes d'intervenir. Sí. Josep, tu em volies dir alguna cosa? M'he sentit mal interpretat, però és igual, no? Ja, després jo comentaré. Vols preguntar alguna cosa concretament? No, en relació amb el que havia quedat no penjat des d'abans, sinó obert, de dir, hi ha diverses coses, hi ha diverses coses que de fet són repartibles entre tots, però una era aquesta, a part de la gestió de la diversitat, de la gestió en relació amb aquest últim tipus de tema, o d'àmbit temàtic, de dir, com ho fem perquè... algú pugui sentir-se prou reconegut com a individu, però ben tractat com a ciutadà per damunt de qualsevol altra consideració, i com interpretem allò que deia la Nayat ara, que probablement aquells que tant insisteixen per motius de poder patriarcal, polític, econòmic, amb remarcar l'aspecte identitari, segurament ho fan enduts per un afany que jo crec que és pervers de disgregació, de segmentació, d'atomització. L'altre tenia a veure amb els límits de la llibertat. Mm. És a dir, el conflicte tècnic, teòricament tècnic, sobre una economia regulada o desregulada, a qui deixa amb més llibertat o amb menys? El conflicte d'internet. És a dir, no era tant un conflicte llibertat-seguretat, sinó llibertat-llibertat. Llibertat per una minoria
dotada de mitjans tècnics per manipular una xarxa, per convèncer algú a base de mentides a que es fanatitzi contra la llibertat de convivència de la gran majoria de les persones que òbviament no són així, no? Com ho fèiem, això? Després hi ha una altra cosa pendent que ja... Aviam, jo crec que estem parlant de patrons que són molt comuns. És a dir, primer, el ser humà és un ser relacional, viu en relació amb els altres, encara que sigui incòmodament, encara que sigui amb sociable insociabilitat, com diu Kant, però és un ser relacional. I per tant, necessita d'unes formes d'identificació amb alguna cosa compartida. No? Això a mi, el Yuval Noah Harari, no m'interessa gaire, però sí que hi ha una cosa que té raó, que és quan diu que el ser humà és l'únic ser que és capaç de crear ficcions i creure-se-les. Bueno, per què crea ficcions i se les creu? Doncs perquè és un ser extremadament feble. Si no és res, si viu 70 anys, 80 anys, 90 anys, si creix mort i desapareix en 4 dies, com no necessita trobar sentit? Perquè és molt dur reconèixer que tot plegat no té gaire sentit. Per tant, els patrons són molt semblants. Els que venen de religions, doncs, entre l'islamisme radical, els jueus ortodoxes i els catòlics radicals són patrons, en el fons, molt semblants, adaptats a situacions culturals diverses. Però és que, a més, en la construcció dels marcs comunitaris, dels marcs identitaris, inevitablement hi ha aquest punt, de per dir-ho així, d'una certa intransigència. La República Francesa és el model de laïcitat, però en alguns moments la laïcitat francesa està utilitzada gairebé amb la mateixa forma autoritària que poden ser identitats d'altres tipus, i es generen mecanismes d'exclusió perfectament rotuls i explícits. Sempre hi ha una necessitat, però és que fixeu-vos en la paradoxa. Quina comunitat tenim actualment que pretengui estar fonamentada sobre l'individu? El projecte recent més evidentment fonamentat sobre l'individu és la revolució neoliberal. I la revolució neoliberal què ha fet? Reduir l'individu estrictament a agent econòmic. Estrictament a agent econòmic. I aquest agent econòmic lluita, se l'obliga a lluitar a mort per la seva supervivència enmig d'un model en el que només impera el criteri dels resultats en termes econòmics comptants i sonants. Bueno, doncs, la reducció més gran que s'ha fet de l'individu ha estat aquesta. Tinguem-ho en compte, perquè és un element que ens ensenya que unes certes dimensions comunitàries són necessàries. Clar, què passa ara? Que sobre aquesta realitat, quan s'ha estrellat amb una crisi com la de 2008, s'estan construint, per mantenir-la, discursos autoritaris. I què és el senyor Trump? El senyor Trump defensa les bases econòmiques totals del món liberal, però li dona una construcció autoritària perquè per la gent víctima d'aquest període, que estava en la desesperació i en el ressentiment i en tot el que vulguis. I això és el que explica en aquest moment el creixement dels moviments d'extrema dreta a tota Europa. No és res més que una passarel·la cap a l'autoritarisme postdemocràtic, perquè això s'ha posat tant en evidència en la seva cruesa que es feia difícil d'aguantar. I que és difícil d'aguantar, i crec que estem en un problema, vull dir que la democràcia està en un moment d'extremat perill, però ara aquest és un altre tema. Llavors, és clar, per mi és claríssim que el tema central és com, a partir d'uns certs nivells de formació, de coneixement i de reconeixement, es poden anar creant vincles més distesos, però que facin que la gent se senti formant part d'un marc més ampli i menys rígid. Aquestes coses poden passar. Sempre surten nous d'això, sempre surten nous substituts, però és veritat que després del final del franquisme és un cas espectacular de llibre veure com un país que era un país formalment catòlic sense matisos, en la que l'aparell ideològic educatiu del règim va estar en mans de l'Església Catòlica durant 45 anys, doncs resulta que
40 anys després, és un dels països més laics del món. Més laics en el sentit d'incompliment religiós, de cultura laica seria una altra cosa, d'incompliment religiós, descrèdit de lo religiós. No? Vull dir que mutacions d'aquestes poden passar, però immediatament què passa? Que sorgeixen i es construeixen altres formes d'identificació comunitària. Per exemple, el reforçament de les construccions comunitàries nacionals o l'explosió dels blocs i companyies. No? Immediatament es repeteixen aquests... Llavors, en relació amb el conflicte de l'Islam i el conflicte de França, esclar, jo crec que aquí s'acumulen molts anys de fer les coses, i jo diria, com diré, d'una manera massa autosuficient. És a dir, primer, la ignorància, i això val pels francesos i val per tots. És a dir, es parla de l'Islam i, bueno, escolti, expliquen-me de quin Islam parlen, perquè des del Senegal fins a Indonèsia, si anem passant tot el camí, en trobarem milers de decantacions de l'Islam i algunes extremadament diverses i que tenen poc a veure en els fantasmes sobre els que està. Segona, hem viscut un llarg procés, i això és un element que em sembla molt important, de crisis del que havien set els sistemes laics fora d'Europa i en el camp i el món islamista manifestament. És a dir, Turquia era una vanguarda de l'islamisme, del laïcisme. Egipte havia set un país identificat com laic. Iran, déu-n'hi-do. Iraq, en alguns moments. Tot això se n'ha anat en l'aire. Per què s'ha anat en l'aire? Aquesta és una pregunta que ens hauríem de fer i que possiblement els comportaments d'Europa i dels Estats Units hi tenen alguna cosa a veure, també. No són gratuïts. No? Llavors, esclar, França, amb aquesta autocomplaença sobre el seu sistema comunitari, doncs sovint ha actuat d'una manera que no afavoreix gens qualsevol via d'integració i de recuperació. Primer, deixant d'una manera descarada la proliferació dels guetos i dels espais tancats. Espais, diguem-ne, en els que estan exclusivament gent dels mateixos sectors i dels mateixos mons i, per tant, que se'ls dificulta la interrelació. Segon, punts febles considerables amb l'escola, malgrat que segueix sent molt més potent que la majoria d'altres països de l'entorn i que podria tenir molta més capacitat d'afrontar aquestes qüestions. No? I després, amb aquesta tendència al simplisme laïcista, és a dir, esclar, el discurs de Macron contra els separatismes, que a mi em sembla que és una pèssima expressió tractant-se del que ell pretenia, no es demostra en aquest moment que no és la resposta més favorable en aquesta situació, perquè està dient directament que hi ha tot un sector de la població que està descartat i que s'ha autodescartat. No? S'ha autodescartat. Potser és que tu no has sabut establir els ponts necessaris perquè no s'autodescartés, amb la qual immediatament estàs favorint la identificació de tots aquests sectors amb les minories que porten unes estratègies de violència, de radicalització, de terrorisme, totes aquestes coses. No? Per tant, és un entramat extremadament complex i hi ha moltes qüestions que crec que venen de lluny. No sé, l'evolució, estem una mica a la revenja dels països colonials, com Pankajmir ha escrit i ha explicat prou bé, però és curiós que aquesta revenja prengui formes tan distintes en països de tradició no religiosa acreditada i en països de tradició religiosa forta, no? Hi ha molts factors aquí que em sembla que entren en aquest debat. El que s'ha de fer és tractar les persones amb respecte i no córrer a les simplificacions fàcils. I no, però, clar, aquí tenim un altre problema,
que l'Europa i el primer món en general, en un moment de dificultats, en què s'ha entrat en una fase d'ampliació de les desigualtats i sobretot de ruptura de les classes mitjanes que eren estructurals i que de cop s'han trobat partides amb dos, ja que s'han de trobar caps de turc. I va molt bé tenir uns caps de turc, tenir uns dolents que justifiquen les coses que puguem fer nosaltres. I la immigració, que tan malament s'ha gestionat i que molt rarament s'ha sabut estar a l'altura de l'exigència del problema, hi ha alguns moments que se li poden reconèixer a Angela Merkel, però poca cosa més, doncs s'ha convertit a la vegada en un cap de turc propici per tots els fanatismes locals i al mateix temps d'identificació d'uns amplis col·lectius que no hi tenen res a veure amb la qüestió terrorista. No? I aquesta barreja, si això hi afegim, que sobretot alguns sectors de la intel·lectualitat tenen una certa dificultat per parlar malament del mal, que em sembla que és una de les coses que s'haurien de fer sense por, parlar malament del mal. L'assassinat de Patí és el mal, després podem parlar tot el que volguéssim, però parlem malament del mal, doncs llavors passen totes aquestes coses. Evidentment que hi ha una interrelació permanent. Just abans de passar-li la paraula al Joan un altre cop, clar, la globalització neoliberal redueix l'individu a homo economicus i el desposseeix de drets de ciutadania. No es tracta d'individus, de ciutadans. Sí, de sí. Ciutadans. I en aquest cas, a França, alguns amics, de vegades, no per justificar ni per explicar, sinó per contextualitzar les coses, diuen l'islam, aquell islam, l'islam dona escalfor en aquells als que el capitalisme dona fred. Perquè no n'hi ha prou amb la política cultural, no n'hi ha prou amb una qüestió educativa, no n'hi ha prou amb assentar uns principis de laïcitat en l'escut de la república. Té a veure amb una dinàmica de polítiques socials i econòmiques, que si no són socialistes, en el sentit no partidista del terme, no són integradores, no són cohesionadores. L'islam dona escalfor a aquells als qui el capitalisme dona fred, no la república francesa, el capitalisme. I si em permeteu, si canviem islam per catolicisme, a l'Espanya del segle XIX, això és el carlisme, és el mateix. Per això és un argument recurrent, vull dir, també l'extrema dreta dona caliu en els que se senten els sectors de les classes mitjanes que s'han enfonsat amb la crisi i se senten descol·locades i amb ànim de revenja. Doncs sí, sempre, és un argument recurrent. Sí, però produeix aquest replegament i sí. Algú se n'aprofita. És que jo, no sé, jo la Najat ho sap molt més que jo, però jo, almenys entre els musulmans que viuen en els països europeus, jo no el veig tant, aquest replegament. És a dir, no estic segur que estiguin tan posseïts per l'islamisme com a vegades en diem o pot semblar. Jo no ho veig tant. És a dir, crec que el radicalisme en aquest món segueix sent marginal. El que passa és que pot ser que operi una mena de temor reverencial, però vaja, no ho és veig. És que una cosa és el radicalisme violent, els atemptats, que és una expressió molt extrema, i l'altra és la penetració de tots aquests discursos que el que diuen és que les formes en què la gent practica l'islam, heretat dels seus pares, etc., no és correcta, i que han de tornar als principis dels temps de Mahoma. I la penetració d'aquest fenomen sí que existeix. O sigui, quan el Macron parla de separatisme, refereix exactament això, a com hi ha sectors dels musulmans francesos, que defensen que els seus valors religiosos són tan vàlids com els valors de la república o inclús poden estar per sobre. I aquest és un fenomen que jo estic observant com va creixent. Per què? Perquè té molts instruments per difondre's i per arribar a una joventut musulmana que no té absolutament cap mena de protecció, de defensa, ni de coneixement del que és tot això que li està arribant. I que es pensa que és islam. Es pensa que és l'islam. I jo
vull dir, a mi m'arriben missatges de persones que diuen que no podem criticar l'islam, no podem dir absolutament res, ja no fer una caricatura de Mahoma, no pots ni expressar, per exemple, el teu posicionament davant de la religió, particular, individual, no? I que el respecte, parlaves abans d'aquesta qüestió, el respecte es tradueix en que jo no puc expressar res, absolutament res, en contra de l'islam, ni tan sols des d'un punt de vista feminista. I ja comencem a veure algunes persones que comencen a expressar també que els valors de islàmics estan al mateix nivell que els valors democràtics. Però això tu creus que aquí s'està extenent considerable, significativament, no és marginal? Jo crec que s'està difonent, està començant a penetrar i a mi el que em preocupa és que no hi ha cap mena de defensa, perquè no hi ha formació tampoc dels joves musulmans. O sigui, si tu t'arriba aquest tipus de missatges, no saps entendre el fenomen, la genealogia, d'on te ve tot això? Hauríem de situar, crec jo, o sigui, a part del fet concret, que jo estic molt d'acord amb la Najat, que hi ha fenòmens, diguem-ne, molt preocupants des d'aquest punt de vista. I també estic bastant d'acord amb el Josep, que la meva impressió, o millor m'equivoco, és que no estem en la situació que es pot estar a França i en altres països. Però bueno, la meva impressió és aquesta, però potser m'equivoco. Ara, des del punt de vista general, el gran tema que tenim és un fenomen de gran incertesa sobre el futur, de gran preocupació sobre què ens esperen els propers anys. Evidentment, la pandèmia ha accentuat aquest factor que ja venia des de la crisi anterior, que té a veure amb el canvi d'època per a la tecnologia, quines feines tindrem, bla, bla, bla. Això no és casualitat que hagi tornat a posar de moda, diguem-ne, un llibre del Polanyi de l'any 44, que és La gran transformació, que parla de que una de les grans preocupacions de qualsevol societat i de la política en primer lloc és la necessitat de protecció. La protecció té a veure amb la política, no? O sigui, el que la gent espera de la política o esperava en un cert moment de l'Església, perquè també era una arma de protecció, i segurament en l'islam també hi ha aquesta lògica de protecció que tu comentaves abans, no? del factor de que la mesquita o l'escola corànica és un lloc en el qual hi ha una capacitat de distribució de recursos també, etc. Això forma part, diguem-ne, d'aquesta lògica de protecció que la religió històricament ha donat o que la política ha buscat. El factor de redistribució que tu comentaves abans com un factor que ha d'estar situat sempre per sobre del reconeixement, per mi és innegable. Aquest és un factor clau. El factor de protecció té a veure amb la desigualtat i té a veure amb el creixement de la desigualtat, etc. El que jo poso de relleu i que intento incorporar com un factor important és que la tradició de l'administració pública ha sigut confondre igualtat amb homogeneïtat. I ha tendit a pensar que aquesta protecció ha de ser a tots per igual, de la mateixa manera. Aquest factor d'homogeneïtat és un factor que avui dia xoca amb la demanda de reconeixement que s'expressa de moltes maneres diferents. Evidentment, no estic dient que el veganisme és el mateix que l'islamisme, però que s'expressa de moltes maneres. I aquesta necessitat de reconeixement, és a dir, de pensar que al costat del factor de protecció ha d'haver-hi una certa capacitat de reconèixer qui tens davant, des del punt de vista d'edat, de sexe, de transició, de religió, de comunitat, de creences, d'orígens, de temps que fa que està aquí, de futur, jo crec que és important. No entendre això, jo penso, que ens fa pensar que continua sent veritat que el factor de redistribució és universal i que es pot aplicar de manera homogènia. Per mi hi ha dos valors que són igual de defensables, que són el de la igualtat i el de la diversitat. El contrari de la igualtat és la desigualtat. I el contrari de la diversitat és l'homogeneïtat. Llavors, tu pots lluitar a favor de la igualtat i al mateix temps no posar com a contradicció el factor de reconeixement de la diversitat. Aquest és el meu argument. De dir que això el que porta és el reconeixement de l'islamisme fonamentalista, em sembla que hi ha molts passos.
No? I per tant, aquest és el punt en el que jo em situaria, diguem-ne. No? Aquí, amiga i amics, ens queden pocs minutets. Jo penso que el debat és massa important i interessant com per deixar-lo avui aquí, i hauríem de seguir un altre dia. Però així us demanaria, si podeu pensar en quina seria la mesura concreta que creieu que caldria prendre, del tipus que sigui, en l'àmbit que sigui, per combatre els fanatismes. Els fanatismes, no només religiosos, els fanatismes. Enver Hoxha, religió d'estat, Albània. Els fanatismes i defensar la llibertat, per tant la vida. Una mesura concreta, una mesura concreta, alguna mesura concreta. Josep, Nayat, Joan... Jo crec que a nivell educatiu cal més educació en laïcitat. O sigui, educar en el que és una cultura laica, perquè no, aquesta educació no s'està transmetent, perquè per si sola no es transmetrà. O sigui, tenir aquesta formació en ciutadania és una cosa que no es dona per si sola, i s'ha d'educar en això. I jo crec que en aquests moments educa la persona, diguéssim, concreta, el professor, la mestra, que té la vocació d'educar en aquest sentit, però si no, hi ha molts alumnes que poden passar per tot el sistema educatiu i no rebre mai cap informació sobre el que suposa aquesta cultura. I això és, per mi, una mesura d'integració i de reconeixement de l'altre com a part de la societat de la que forma part. Per mi això és reconeixement. Moltes gràcies, Nayat. Josep? No, en aquesta línia, formació, formació i formació és l'única manera. No hi ha altra sortida que la gent vagi aprenent a pensar i decidir per ella mateixa i que entengui que ella és més important que la creença que li volen, amb la que la volen atrapar, diguem-ne, no? Ella és més important que la creença en la que la volen atrapar i que busqui complicitats, evidentment, que busqui gent amb la que relacionar-se i tal, però sense necessitat de que això sigui d'estricta observància, sinó que sigui de lliure complicitat, no? Joan? Sí, per evitar caure en el relativisme dels valors, que sempre és un fenomen que pot donar-se, jo recordo un llibre que em va impactar molt, que parlava de necessitats bàsiques de caràcter universal. I em parlava de tres, que és salut, autonomia i autonomia crítica, com a tres valors que s'han d'imposar en el sentit de reconèixer. No? Autonomia, salut, perquè és un element central i és molt important, el factor de salut, perquè té moltes derivades. Autonomia, això és un factor que tots estaríem d'acord amb que és un element central, i autonomia crítica, que voldria dir la capacitat que tu tens de formar part del diagnòstic sobre els teus problemes, és a dir, que no hi hagi una lògica patriarcal i jeràrquica a l'hora de definir quin és el teu problema, sinó que tu puguis intervenir. Per tant, la defensa d'aquests tres valors, per mi, salut, autonomia, autonomia crítica, per mi serien un element central en aquest tema. Moltíssimes gràcies, Nayat El-Hajmi, Joan Subirats, Josep Ramoneda. Moltíssimes gràcies per la vostra companyia, per la vostra saviesa, per la vostra amistat. Espero que ens trobarem algun altre dia i espero que no passi molt de temps i espero que pugui ser en condicions de salut satisfactòria per a tothom i que puguem tenir públic que no sigui per mitjà de les pantalletes. Moltíssimes gràcies també a tots aquells de vosaltres que ens heu anat seguint per aquesta mena de magma incert i he d'agrair també sobretot la col·laboració de la Fundació Eugen Bleuler i la ajuda que ens ha prestat el Centre Arts Santa Mònica. Moltíssimes gràcies en nom de la Fundació Ferrer i Guàrdia. Fins a la propera en el combat per la llibertat.